Arranca Sentiment Mestalla, amb Juan Carlos Pastor. Mestalla, Sentiment Mestalla. Solo ahí Cherise por la banda izquierda, madre mía, que balón para Ferran Torres, le para Ferran, el Jugada de locos del Valencia, menudo contragolpe, fenomenal, fantástico, superlativo, llámalo como quieran, del Valencia. Y marca Cherise, pase de la muerte de Ferran Torres, que listo estuvo ahora todo el bloque. Se adelanta el Valencia, que consigue sonreír de nuevo. Athletic 0, Valencia 1. Benvinguts una setmana més a Sentiment Mestalla. És un honor per a nosaltres saludar a les noves poblacions de la xarxa de ràdios locals que a partir d'ara s'uneixen a aquesta família futbolera. Pare de qui és l'escut que té un rat penat? Fill meu és l'escut de... Els companys del Templo del Gol narraven el gol de Cheryshev front al Bilbao. Aquesta setmana és especial perquè per primera vegada després de 9 anys podríem ser líders en solitari de la fase de grups de la Champions League. O no. O a casa algú ficaria la mà en el foc per aquest equip. Perquè jo no. I allò ahir em van dir que no podrem guanyar. La muntanya russa en què s'ha convertit aquest equip, amb la direcció a la deriva i sense sentit del seu màxim accionista, junt amb la búsqueda de la formació i estil de xoc ideal per part del nou entrenador, fan que ara mateix no puga jugar-me els dits per ells. És això el que ens fa gran. En tot cas, el València és un actiu que a les apostes i a les quinieles farà gent milionària i no precisament per la seva regularitat. Un tema, el de les apostes, en el que m'agradaria entrar un segon, si m'ho permetiu. Hi ha gent repartint pamfletos de propaganda de cases d'apostes a les portes dels instituts i de les universitats. Els 3 anuncis previs al partit de l'Atlètic i el València foren de cases d'apostes. I per a més inri, 19 dels 20 equips de la primera divisió espanyola comptaven l'any passat amb patrocinadors relacionats amb apostes esportives, 3 més que al país on es va inventar, a Anglaterra. A Itàlia està completament prohibit per protegir el creixement de nombre d'addictes. Sols la Reial Societat, per decisió unànime dels seus socis, va dir que no a aquesta bacanal temerària que són les apostes. Pot ser a Sant Sebastià estan més conscienciats en el que tot això suposa, o suposarà en un futur per als més joves. Sí, eixos que veuen com els seus ídols porten a la camiseta una casa d'apostes i poc més que els estan dient jugueu i guanyareu diners. Eixos que abans i durant cada partit veuen com els anuncis on apostar et soluciona la vida són un habitual. Eixos que el dia de demà ho tindran tan normalitzat que ho faran amb el futbol i amb altres esports. I qui sap, amb altres jocs i ambients de la vida. A Mestalla veig com la gent durant el partit des del seu mòbil va apostant sense parar i quasi sempre guanya la banca. Pot ser estiga seguint un tant dramàtic, però les dades m'avalen. Las provincias. La ludopatía en España, un cebo para los jóvenes a las puertas de los colegios. Público. Redadas en toda España contra la entrada de menores en las casas de apuestas. ABC. Aumenta la ludopatía entre los menores. Sí, ja sé que això no té res a veure amb els meus speech d'inici, però crec que no podia deixar-ho passar. Tenim a la taula a 2 joves estudiants de periodisme i a un altre convidat de diferent generació, amb els que debatrem un ratet sobre aquest tema després de a la tertúlia.
Però centrem-se en el València Club de Futbol i en lo valenta que és la seva afició. I allò ahir em van dir que no podrem guanyar. Uns dies estem ben dalt i altres dies estem molt avall. Avui toca estar en un núvol i pensar que si les coses s'hagueren fet amb un poc de sentit comú, podríem ser líders de la Lliga Santander. Una bona planificació, sense cacicades estranyes per part del propietari, ni rebel·lions absurdes per part del cos tècnic, haguera sigut el preludi a un any inoblidable. Que ens fa grans. Però mare, perquè els millors juguen amb els rivals. Però amics, som el València Club de Futbol i així fem les coses d'altra manera. Hi ha equips o entitats als que els colpegen i cauen i nosaltres ens autocolpegem per a viure. Ho fem en lo social i en lo esportiu, ho fem a les xarxes socials i als bars. I és que el valencianista mai està d'acord amb res. En el camp. Filla, este és el camp que has de recordar. Quan el vent vaig a favor. Ara estan els Pro-Lim i els Lim Go Home, els Pro Marcelino i els Felicelades, els Metemierda i els Xuplaculs, una barreja de sentiments encontrats difícilment entendibles a Anglaterra. La victòria front a l'Atlètic Club trenca els esquemes de molts de nosaltres que hem vist com l'equip, al més pur estil Jekyll i Mr. Hyde, ens mostra cares ben diferents. Com ja he dit abans, Celades està experimentant amb l'equip fins que trobe la tecla adequada que a títol personal pense que és la que més es parega al sistema automatitzat de Marcelino i amb les implementacions que l'andorrà ha fet en estos pocs dies, sobretot a l'apartat de jugades assajades. Ara cal esperar a que aquesta cara A de l'equip, la guanyadora, la que sueña que no tiene techo, es mantinga a la Champions, front a l'Ajax i tinga continuïtat a la Lliga. Què seria de nosaltres si Marcelino hagués anat fora al juliol i el projecte actual hagués tingut temps de preparació? Ara, com ja he dit, estem de provatures, és a dir, en plena pretemporada. El problema que ja són 7 les jornades i massa els punts que hem deixat escapar. Així i tot, el futbol puede ser maravilloso, com deia el mestre Andrés Montes. I sols estem a 6 punts del líder i a 4 de l'objectiu principal, que és la Champions, després d'haver guanyat al Fortí de Sant Mamés. Des d'ara i durant la pròxima hora i mitja, soc Juan Carlos Pastor i això és Sentiment Mestalla. Arrenquem. I ja tenim amb nosaltres els nostres col·laboradors habituals i avui hi ha un convidat molt especial. Torna a la taula de Sentiment Mestalla. Israel Martínez, com estem? Hola, molt bones, així estem una altra vegada amb vosaltres disfrutant de la vostra companyia. Teníem ganes de que tornares, jo per lo menos. Sí, jo també, sempre és bo estar així un ratet amb vosaltres. Juan Aguado, el nostre analista de futbol nacional. Com estàs, Juanvi? Molt bé, Juan Carlos, tot bé. I Josep Prats, el nostre analista especial del futbol internacional. Com estem, Josep? Bé, Juan Carlos, bé, estem bé. Esta setmana millor que la passada. Sí, veritat. Sí. Juanvi ho ha dit això un poquet. No, bé. Sempre que se guanya el València, la bona felicitat, avui no va lligar a la situació del València. Jo crec que la de tots, Juanvi. Sí. Tindrem futbol nacional, com hem dit, futbol internacional, tindrem el futbol femení, de part de Miguel Aguado. Entrevistarem a Sergio Arlandis, que ja el conegueu de l'any passat, i tindrem les opinions del nostre company Israel Martínez. En uns segons
M'aprenem. Josep, abans de que jo doni pas a la tertúlia, abans de que jo faig el símil de la situació del València amb una cançó, ens pots dir, com tu domines del futbol internacional, quin és el jugador aquesta setmana que destacaries? Jove, jove. Sí, jove. Perquè el puguem fitxar. No, és jovenet. I mira, parlant de fitxar, estiu va estar en l'òrbita del València un tal Rafael Leao, jugador actualment del Milan, té apenas 20 anys, acabes de complir, i esta setmana va fer una bona actuació davant la Fiorentina, encara que el Milan va perdre, però va ser de les poques coses del Milan que es va salvar. Va marcar ell el gol del Milan i ja t'he dit que va ser l'únic que es va salvar del Milan. Aleshores, Rafael Leao, què vindria a costar ara, més o menys? Ara vindria a costar els 50 milions, al millor no te lleva ningú. Mare meua, 50 quilos. Com per anar desperdiciant-los, ja ens han costat 40 més bonus Guedes i, xics, Guedes ara mateix ja Israel. És l'últim. Com veus a Guedes? Fatal. A mi Guedes no m'acaba d'agradar mai. O sigui, per mi hem pagat 40 milions per 4 partits bons que va fer el primer any. Després estigueren tota la temporada esperant que vinguera perquè no havia fet pretemporada. Quan altres jugadors, com per exemple Coquelin, no havien fet pretemporada i s'agarraren perfectament. Entonces, no sé, ara està en el banquet i la veritat és que el València no ho està notant. I el rato que així tampoc ha demostrat res. És més, Israel està a la banqueta i Xerixef que ha eixit a marcar gol. Sí, Xerixef ha marcat i ha donat altra sensació que Guedes. Guedes és que a mi quan el veig no me demostra res. Va haver costat el que ha costat el jugador ixe. Josep, tu què penses de Guedes? Estem ja fent tertúlia i encara no fica ni la cançó ni res. A més que dius tu de Xerixef, Kangin, que juga davant del Getafe, també marca, també juga en el seu lloc. I això és el que t'he dit, fins i tot jo crec que Ferran està per davant d'ell, jo crec que ara és l'últim extrem que està a la cola, com si diguérem, però jo tinc una sensació i crec que davant de l'Ajax va jugar de titular. Pues podria ser, bueno, crec que l'Ajax és un equip que proposa, és un equip que va deixar-nos jugar, anem a tindre hueco per atacar-los, espais, i crec que Guedes podria fer mal. Jo no sé què és el que li passa realment, no sé si és problema psicològic. L'altre dia vaig sentir que li agrada també la nit de València. Bueno, ara se poden dir mil coses. Jo penso que un tio que força per a vindre i que es passa un estiu fotut al seu equip per voler vindre així, com a mínim mereix el beneplàcit del dubte i d'esperar un poquet a veure que si millora. Juanvi. Sí, jo estic entre mitges de les opinions dels meus companys perquè està clar que els 40 milions almenys no està rentant-los, però per l'altra part crec que ja que deixar-lo jugar tampoc saben si té problemes físics i la qualitat del jugador jo crec que és indudable. Cada vegada que va a la selecció, els últims 2 partits ha anat, ha fet gol, ha sigut el millor de Portugal i pense que com a qualitat de jugador és dels millors de la plantilla. També és cert que jugadors com Ferran, Kangin i Xerixef estan per davant. Jo ara mateix no el ficaria com a titular a Guedes perquè Xerixef s'ha guanyat el lloc, no sols pel gol i la victòria a Bilbao, sinó perquè defen i treballa i és una cosa que el portuguès no fa. Podríem dir que és un Messi a l'inversa? Salva molt de distàncies. No, molt. Evidentment. Sí. Però em referís que Messi al Barcelona ho és tot i quan ix de Barcelona a la selecció... Exacte, bueno, sí, en això sí. El símil era aixina. Sí, perquè és el que dic, cada vegada que Guedes va a Portugal, siga suplent o titular, fa gol en la final de la competició esta europea i demostrar el que és i els 40 i pico milions que ha valgut. Però el València jo crec que des d'un principi es pensava que era 100% titular i els jovenes li han guanyat la partida. Pues molt bé, hem fet una pretertúlia. Anem a començar. Allà va la música, a veure què vos pareix. Veig somriure a Israel. Sí. Israel, aquesta música té du records, no? Sí, a part que m'he dut molts records, està molt bé el símil de up and down, perquè són les sensacions que dona el València. Un dia estem dalt, l'altre dia estem baix.
I sí, el Getafe volien morir i matar-los a tots, i ara pareix que han guanyat la Lliga. Que estem Totalment. a 6 punts del líder, eh? Sí, Ojo. sí, Que la Lliga està loca. És Tu que què? lo bo d'esta Lliga és això. Que... Falta poc per a dur un terç de Lliga, un quart de Lliga, i, ojo, de fet, a veure... Bueno, no, menys d'un quart de Lliga, però bueno, estem ahí, encara. Estem ahí. Josep, up And down. and down. Sí, totalment, està super acertada la... Abans de que digues, vosaltres no la conegueu esta, no? No, jo no la coneixia. No Me sonava el ritmet, però no... No conegueu a Venga Boys, no? No. Ni idea. És més nostra, Israel? Sí, això. Bueno, de fet, és totalment nostra. Josep, digues. Que estava dient que és totalment lo que ara mateix està la forma en la que està el València. Guanyes a Stamford Bridge, guanyes a San Mamés, després bates a casa contra el Leganés i Getafe, pues millor símil no hi ha. Sí, Home. com diu la cançó, pujades i baixades en valencià. Guanyes a dos camps pràcticament que jo veia impossible, i a casa han guanyat contra la Real Societat, Leganés i demés, et deixes empatar, et deixes escapar 2, 4, 6 punts a casa. Per tant, sí, mai saps com te baixi la València. Potser demà te guanya 2-0 contra ells o 3-0 i després te vas a Mallorca i palmes 5 o 6-0. Per tant, sí, un poc descontrolat. Totalment. A més, és que el up and down el tenim en el mateix partit. Sí, És que sí, sí, contra tal el Getafe tinguem un super down, que perquè ara així era una pàjara, ¿vale? I després tinguem 10 minuts de... De l'app. Saps? De l'up. Sí. Però tornarem al down. I no pot ser. Però 5 minuts en down i ja t'empataren. Així és, bueno, anem a analitzar un poquet què va passar el cap de setmana a Bilbao, on jo personalment vaig veure un bon València, un València serio, un València ben plantat, amb les idees clares i amb una formació que crec ara mateix és l'adequada. Crec que està molt bé que Celades experimente, però hauria d'anar paulatinament. Vull dir, no pots arribar a un equip que està en uns automatismes molt marcats, com és el de Marcelino, arribar i canviar del 4-2-2 inamovible al 4-3-3 en atac i al 4-4-2 en defensa. Bueno, trobo que és un poquet ficar-se la soga al coll. No sé com ho penseu vosaltres, Sí, Juanvi. canviar de formació quan dus pràcticament 2 anys o més de 2 anys en ella és difícil, i per tant jo això sí que no ho hauria fet, encara que estic contenta amb Celades. Jo continuaria amb un 4-4-2, encara que no sigui la formació que ella ha utilitzat tota la seva vida, la sub-21 i tal. El 4-4-2 el València està fet per a jugar amb aquesta formació i li agrada més o menys té que adaptar-se també a l'equip, i ja conforme vagin passant les jornades, que vega els entrenaments que pot evolucionar la formació, donar-li un aspecte diferent, però 4-4-2 per a València és fonamental. Ara mateixa jo trobo que també. Jo coincidisc amb Juanvi, jo el 4-4-2 ara no el canviaria, ja veurem contra l'Atlètic de Bilbao com anava el 4-4-2, es notava que els jugadors estaven acostumbrats a això, no experimentaria més. Jo contra l'Ajax jugaria igual, i és això, i veurem el partit serio que va fer el València, perquè va estar molt ben defensa, va estar molt ben atac, molt tirant els atacs, i els contraatacs van estar molt bé també. Jo ho deixaria així ara. Jo crec que Celades hauria de deixar-ho així ja. Abans de que ens doni la seva opinió Israel, ha de dir que va estar molt serio, com hem dit, va estar ben plantat, i tinguem sort, Sí, tinguem també. sort Sí, però la sort també juga. Per a guanyar també hi ha la que sort se tindre-la. busca, i se valor al pal de Williams. A mi saps què me recorda el partit? Me recorda el de l'any passat contra la Real Societat allí. Sí. Però el Que València van guanyar en 0-1. també Sí, sí. La no primera ha tingut victòria de la sort De temporada. penalti. Sí. també no ha tingut sort en altres No, el torneos, penalti per no, exemple contra la Real Societat, per tant Neto. Sí, això sí. jo crec que la sort Sí, hi ha Neto que para un tindre-la. penal, marca Gameiro Sí, a passe de Xerichev. Una jugada pràcticament Sí. idèntica però per l'altra banda. Sí, 0-1. Sí. I exacte, va ser per la banda esquerra, baló en profunditat a Xerichev la fica al segon palo, entra Gameiro i gol. I després es va treure el superporter, segons Juanvi, Per a mi Neto, els 2 puntets que ens feien falta per a sumar els 3 i la primera victòria fora casa. De fet, no sé si va ser la primera de Lliga. Sí, va ser la primera. La primera Sí, Lliga. sí. Israel,
Sí, a veure, jo penso que el València té que seguir jugant en el 4-4-2. El que passa, clar, també entenc que Celades que vulgui provar cosetes. El primer dia que provar va ser en Stamford Bridge, provar el 4-3-3 i li que bé. Entonces, pues el xic està fent una pretemporada. Però clar, este equip està fet i dissenyat per jugar en el 4-4-2. Entonces, però per mi té que continuar així i anar provant, manejant pesetes, poquet a poquet. El que no pots és canviar d'un dia a l'altre tot. Jo crec que has donat en la clau el que està fent una pretemporada. És que ho he dit a l'inici del programa. Si les coses saben fer bé, jo crec que Celades deixant-lo treballar, bueno, no te dic que sea la panacea, però jo, per lo que veig, tracta molt bé els jugadors, perquè els jugadors estan en ell, que és una cosa important, perquè si els jugadors es rebel·len, el barco va a la deriva. Casa. Han donat els jugadors i el cos tècnic, en aquest cas l'entrenador, han donat tots per la seva part per a que vaig a tot en el mateix camí i el vaixell no s'enfone. Per tant, jo crec que estan fent-ho molt bé i a mi aquest entrenador m'agrada. Jo veig cosetes també molt bones. Sí, a mi personalment m'agrada. I també ha estat en les categories inferiors de la selecció, que vull que no, això també ensenya prou. I el dissabte li dona oportunitat a Vallejo, que estava defenestrat, a Sobrino, que estava fora de l'equip, exacte. I ahí està la mà de l'entrenador. També té caràcter, de mantindre-los a tots enxufats, sí, i és de veres que té caràcter. Que no, però... I jo crec que tindrà més caràcter dins que fora, evidentment. Sí. En les rodes de premsa és molt pla, durant les gesticulacions durant el partit també són planes, però, escolta, no té la efervescència de Marcelino, però això, al cap i a la fi, és el de menys. El de més són els resultats. I és el que, de moment, llevant d'aquell partit, no?, contra el Barcelona, que jo crec que aquell partit... Està justificat. Vamos, l'apretem tots. I aquest partit, jo crec que ningú pot dir-li res, però a partir d'ahir, bueno, pues trobe que l'únic baixonet va ser, i jo crec que això és degut a, bueno, els jugadors, la relaxació dels jugadors, perquè no puc entendre que siga d'una altra manera contra el Getafe. I, bueno, crec que podem arribar a fer alguna cosa en Celades. Sí, per què no? Podes confiar en ell. Exacte. I deixar-lo treballar, com els jugadors podrien plantejar-se el següent. Celades du ara mateixa, vaig a parlar de memòria, que du 5 partits. Sí, per ahí. Barcelona, Chelsea, Leganés, Bilbao, Getafe i Bilbao. 5 partits. partits. Bueno, pues de 5 partits has perdut el del Barcelona. I en el Camp Nou, sí. I en el Camp Nou i de la forma que vales perdre. Després has tingut un partit raro contra el Getafe, però i contra el Leganés la mala sort que altra volta se ceba amb nosaltres. Podries estar l'alt. Sí, perfectament. En aquests 2 empats, si els jugadors es paren a analitzar el que han fet en Celades, en aquests 2 empats haurien sigut victòria, o no els 2, 1. Sí, que estaries ahí. Són partits que estaves guanyant en casa, sí, són partits sí. que tens que amarrar. Eren 4 punts més i estaries pràcticament zona Champions. Estaries empatat en el Barcelona. Per exemple. Zona Champions, sí, quart, amb 13 punts. Bé, xics, com vegeu a partir d'ara el panorama de la situació del València? Estem molt propet de l'objectiu, encara estem a la jornada 7, estem dient i analitzant el que està fent Celades. Penseu que anem a reviure o penseu que s'anem a estancar? Jo, per exemple, sempre intento ser positiu i penso que les sensacions dels jugadors estan sent bones. També és dir que els partits bons han sigut en escenaris grans. Ara té que vindre l'Alavés i no tenen que relaxar-se i aquest partit sí o sí han de guanyar-lo. Per tant, jo crec que encara és pronte, però segons com pintava feia 2 setmanes, el que comentàvem així la taula, jo penso que no pinta mal. És que el que acabes de dir tens molta raó, Juanvi. El partit realment important és el que se va jugar ara este dissabte. Sí, val? I és clau. Perquè ara tens entre setmana tenim la Champions, la competició de Champions. Bueno, pots empatar, inclús podries perdre, perquè ja vas fer els deures a Stamford Bridge, però el partit que jo crec que li va a dir a la plantilla si se pot arribar o no, sí, és este del dissabte enfront a l'Alavés. És curiós que l'any passat també va ser contra l'Alavés. El partit dice que era si guanyaves te posaves quart, si no guanyaves te quedaves quint o sext. És curiós això, Bueno, l'Alavés sempre hem tingut allí, inclús fent bons partits, perquè allà hem jugat molt bé, però sí, és de veres, ha estat en moments clau en el València. Com ho veus, Israel?
Sí, a veure, jo crec que en continuïtat i sin problemes externs a lo que és la plantilla i si les lesions no es respeten, que últimament estem tenint una bona plaga, Molt bé, molt bé. jo crec que sí, el treball s'estava fent bé i és tot donar-li temps a la plantilla i a l'entrenador. Pues aquest temps és el que no solem donar. Ja. Aquest temps és el que l'afició solem impacientar-nos. Bueno, però l'any passat a Marcelino se li va donar. jo crec A principi de que... temporada, Sí, ja però sé que l'any volia passat tirar-lo. jo crec que l'afició era prou conscient de que Marcelino estava fent les coses bé i per això se li deixava treballar, no s'encaren com ara tampoc a la propietat, però si deixaven fer les coses a Marcelino, pues l'afició estava, entre cometes, tranquil·la. Jo trobo que Marcelino és l'entrenador que més mànega ampla ha tingut des de fa molts anys. Cert. Però molts anys. Jo no recorde un entrenador que hagi tingut tantes revàlides com ha tingut Marcelino, i trobo que és per un treball que va fer Mateu Alemany, un treball de despatx, un treball de convenciment al senyor Lim, que mai està del tot convençut amb Marcelino i que al final, pues, de la pitjor manera que podia haver-ho fet, el va fer fora. Però trobo que ha sigut, bueno, que jo recorde ara mateixa, el que més Paciència. oportunitats i paciència no sols per part del màxim accionista o dels directius, sinó per part de l'afició, Està clar. perquè Sí, però l'afició... al cap i a la fi així bé. Va eixir bé. Sí, sí, clar, i ahí és al que jo vaig, és que hi ha que deixar treballar, és que, anem a veure, és que un grup de persones, de 25 persones més 25 assistents que tenen, o que tenia Marcelino, són 50 persones, i aquestes 50 persones han d'acoplar, han d'embastar i han de treballar durant molt de temps juntes per a que les coses isquen bé. A nosaltres no ens eixia bé el programa l'any passat, el primer o segon programa, doncs no era el mateix que ara va tot més fluid, és que és normal, és lògic. A més, es coneixen més, i hi ha que deixar, bueno, la meva opinió, hi ha que deixar treballar. No pot ser que ve Celades i abans de vindre Celades és que l'havien crucificat ja. És que li estaven ficant les espuelas de Cristo ja. I no tenia ninguna culpa, el xic. I el xic, bueno, pues, encara hi havia gent que dia que quina ètica i quina moral, de fet crec que ho va dir Cañete, quina ètica i quina moral tenia Celades per agarrar el barco del València. Anem a veure, per favor. Això és molta responsabilitat, conforme estava. Sí, exacte. Crec que van ser... Bueno, l'altre dia vaig llegir una dada... No tots voldrien això. És que l'altre dia vaig llegir una dada de una decena d'entrenadors havien dit que no, És que no, broma. És que nosaltres pensem i nosaltres hi critiquem. Celades, mare duena Celades, che duena... Però com pot... Pues mira, pues pot ser. És que hem contactat en 10. És que ningú ha volgut vindre. És que, a veure, és que això és un femer, saps? Això és un femer. O era un femer. Qui vol anar a un femer? Pues no és plato de buen gusto. Qui va anar? Pues algú que realment veig en això, en aquest efemer, una oportunitat. En este cas, Celades. Se li ha criticat, se li ha pegat, i crec que hasta ara Celades està fent-ho bé. Tant deportivament com en les rodes de premsa. Crec que està parlant bé, crec que està actuant bé, crec que no està a la defensiva com molts entrenadors, perquè ell podia estar perfectament a la defensiva des del primer dia que va xafar València. No sé, què opineu vosaltres? Sí, jo crec que està fent tot, com dius tu, tot correcte, des de la gestió de grup, d'equip i el més important sobre el terreny de joc. Per tant, si el deixen jugar, jo crec que té bones idees de futbol i crec que podem arribar lluny, però clar, és el principi i mai es sap. Per tant, toquem madera i jo tinc esperances amb el d'Andorra. Jo també penso que està fent les coses bé. El que ha dit antes Isra, que està fent ara una mini pretemporada, com si pogueren dir a Xina, perquè ell té que acoplar el xoc que té ell als jugadors. És el que diu. Veurem ara, quan arriba la Copa del Rei, si el que va dir Marcelino és veritat, que volien que la tirara, ahí ja millor mate Marcelino o mate Celades. Esperem que no. De totes maneres, lo de tirar la copa també és relatiu. Jo penso que segons la temporada que dugues, perquè si tu estàs ben plantat ahí davant, jo crec que no n'hi ha necessitat de tirar la copa. Sí, però l'any passat no tirarem la copa i a dures de desembre, gener, en la Lliga no anàvem molt bé. Sí, però perquè no, jugaren no, contra el segona, que era No l'Sporting. la tiraré per els rivals. Clar, és això. Bàsicament.
Jugant contra l'Ebro i l'Ebro i el l'Ebro. Sporting, que està en segona divisió, Sí, sí. és normal. I així i tot. No, Sí, pero- sí, patirem y els China dos. que este any mos té que tocar, o sea, la primera ronda i ja no, crec que estas semifinals és un partit, solo un partit. Sí, és un partit, és un partit. Bueno, jo crec que la Copa va ser molt difícil tornar-la a guanyar. No, sí, tant. 2 anys seguits és... No som el Barça tampoc. Exacte, a l'alcance de Barcelona, Real Madrid, etc. I, bueno, no estic dient en això que la tirem, ni muchísimo menos, però sí que estic dient que no n'hi ha, crec, baix el meu punt de vista, no n'hi ha una planificació en estiu per a tindre 3 competicions a l'alça, 4 competicions a l'alça, crec que no n'hi ha, amb tots els meus respectes, però crec que tenint Maxi Gómez, Rodrigo, Gameiro i un sobrino que estava defenestrat, I Sí, Vallejo però ara també vas tens ahí. donant oportunitats a Vallejo, vas donant oportunitats a Sobrino, i al millor en les primeres rondes de Copa del Rei et poden salvar. Ojo que Vallejo l'altre dia va fer pues ahí molt està. bé, Molt Val? bé. Vos l'haig ja votant i heu tret el punt positiu de Celades. Sí, sí, Jugadors que estaven- oportunitat jugadors que estaven morts. Sí, jugadors que Vallejo- per a Marcelino no comptaven. Vallejo no haver rascat bola. Res, Gens. res. Sobrino no haver ni Menys, calfat. encara. Val? Haver fet els ballets, estos que fa. Sí, sí. Així en el vestidor. Vale? I Kangin Lee, que haver jugat 4 ratos. Exacte. Ferran haver jugat un poc més, perquè sí que li tenia més après i tal, però els 11, 12, 13 de sempre, i d'ahir no hem eixit. Celades està enxufant a tots. Això vol dir que després jugaran tots? No, no jugaran No, tots. però en algun moment puntual te pot eixir. Claro, i Per ara... a defendre contra Bilbao és millor segurament Sobrino que Guedes. Totalment. Entonces, el trau li dones confiança i sap que va tenint oportunitats i... És el que ha de fer. El tenen enxufat, Claro, igual que exacte. Jaume l'altre dia contra el Sí, Getafe. sí, a tots, a Molt bé, tots. molt bé. És la clau. I Rodrigo, per exemple, ara té que veure que si fa un mal partit, pues bueno, pues està Vallejo ahí, que pot substituir-lo. Per exemple, sí. Així que me pareix molt... Clar, i molt ara bé. ja amb Gavino també lesionat, pues, va tindre més oportunitats. No, i també m'ha demostrat este xic, Celades, que no li dol canviar el 4-4-2, entonces si veu que només té un davanter, pues, canvia la tàctica i ja està. No té clar. problemes, no és com el Marcelino, que era un 4-4-2, sempre Exacte. mateixos jugadors, tot previsible. Així no saps què fer, no. El dissabte, si a mi me dius els 3 canvis que el València fa, no me crec ningú. Ni uno. No. A més, però vamos. De veres. I una altra te vaig a dir, contra el Getafe, perquè va tindre la mala sort de Gallà, que se va lesionar i li va condicionar els canvis. Però jo crec que fins el moment Celades està llegint prou bé els partits. Crec que està llegint prou bé els partits. No va anar a ser tot elogis cap al nou entrenador, perquè no és aixina, perquè, per exemple, a mi no m'agrada que quan t'empaten a 3 te sentes. Jo sóc partidari de que els entrenadors han d'estar sempre cridant, sempre animant, i que si un jugador veu que el seu entrenador quan empaten 60, bueno, pues crec que l'ànim no és el mateix que si veu que anima, que aplaudix i que els diu que encara queda temps. Pense, no sé què penseu vosaltres. Sí, està clar que el xic no és perfecte i les coses les té que millorar, però que no pagui que té caràcter el té, i si això li ho fan saber, el pròxim vegada que mos empaten jo tinc segur que eixirà a animar i als jugadors i a dir-li que això, que dius tu, que n'hi ha temps, que es pot i tal. Tenim que tindre en compte que té 44 anys, és un molt xaval. jove, Sí. no ha conduït mai un vaixell com el del València ni paregut, perquè no ha entrenat en primera divisió. Bueno, temps al temps, i és un aprendizaje recíproco, no? Ell aprendrà molt dels jugadors i els jugadors aprendran molt d'ell. Les noves incorporacions al partit contra l'Atlètic, Xerixef, Vallejo, Ferran, Diacabí, que se'ns olvida Diacabí, i ojo. Ja que havia ara mateixa, per mi, és el millor central que té el València, el que més forma està. El que més en forma, sí. El millor no diria No, jo, vull dir, però... a el que to més... físic i a to qualitatiu Sí, i tot això, jo crec que és el que més forma està. El que millor complix. Sí, a l'hora de traure el baló no és ninguna gran cosa, No, però no. sí que és expeditiu en els balons aeris. Per exemple, no se li passa ni uno, i el que se li passa, pues no para el jugador. I això crec que és un punt a favor en l'esquema de Celades, perquè, bueno, ja heu vist que Garay és propens a les lesions, Sí. que Paulista sí que és més fort que els altres defenses, però bueno, sempre està bé. Mangalà encara no està a tono, que li Ja queda... veurem. Jo no On l'espero. estarà? Què li passa Jo no a Josep, espero. a Mangalà? Que no està 100% físicament, perquè ja veus, com porta vora 2 anys sense jugar. És que és això, Juan Carlos 2 anys sense jugar a futbol,
adaptar-se al València i jugar ara... Però bueno, això és com anar en bici, no? Digo Sí, jo. però són 2 anys al... és que jugar al màxim nivell és complicat, és molt complicat. Pues, Veurem quan li donen l'oportunitat. pues que es prepare, Que es prepare. Igual ara en el paró de seleccions que tenim la setmana que ve pot millor recuperar un prou i a lo millor la convocatòria contra l'ET de Madrid pot físicament està al to. A lo millor és que tàcticament en 2 anys físicament perds. jo me l'enduia de discoteca, saps? Això segur. Vull dir, pa que me protegira. Mare de Déu. Bueno, el Mari. Mai Déu senyor. Pues res, crec que sí, s'ha de ficar a to mentalment també, Sí. Mentalment és són... Que ha tingut 2 lesions molt fortes. A banda de les lesions, com vosaltres dieu, 2 anys sense jugar te merma molt el teu estat anímic, el teu estat de n'hi han per davant de mi, no vaig a poder mai perquè sempre estic de suplent. No ho sé, trobo que Mangalà és un jugador a recuperar. Sí, és recuperable. Sí, no, és recuperable. Israel, com veus la parella Diacabí-Paulista? O con la Varesbole, la del dissabte? El dissabte va veure molt bé. A part, el que tu has dit de Diacabí, que és un xic molt expeditiu, venia molt bé per este partit. Però també vull destacar a Daniel Bas. És un jugador que sempre he criticat i el dissabte em va agradar molt, aquest xic. Igual que Jaume Costa. Jaume Costa no m'està desagradant, pese a que vaig criticar el fitxatge d'ell. Xavi Pues- Costa és molt seriós. Jo trobo que Jaume Costa era la millor opció com a recanvi Sí, sí. al lateral esquerre, Sí, sí. Per canvi de lato. a coste zero. Crec que era la millor opció que n'hi havia al mercat. Sí, perquè ell assumeix el paper de suplent, que quan no estigava allà pues, va jugar ell. I Totalment. ell compleix. No, i està Sempre, complint, està complint. Sí, sí. Totalment. Contra el Getafe te salva un gol, sí. Sí, no? I que que- te salva el 0-2. I que és un tio en ofici. És un tio en ofici que ja... De la casa. De la casa, exacte. Que avui és o no, pues sempre suma. I que crec que està ja rodat en primera divisió. Està molt rodat. El tema de Bas, jo pense que és el jugador que es va fitxar d'esta tota nova etapa de Marcelino. Crec que és el jugador que més ha evolucionat, el fitxatge que més ha evolucionat, perquè tots coneixíem a Garay, tots coneixíem a Paulista, però no coneixíem el Bas que tenim ara. Coneixíem a un Bas pues, que duia, que se tirava l'equip a les esquenes, Més creador. que creava, que marcava Que marcava, gols, que tirava. però no que defenia. I ara, bueno, pues, imagineu-se com està la cosa, que a la seva selecció és lateral dret també. Sí. Això ha passat en molts jugadors també, que de mig del camp ha passat al lateral. Ui, els delanters. Me recordo jo d'Arizmendi, sí. Que passa Sí? de ser delanter a lateral dret. Però li pegava més lateral dret que de davanter, perquè davanter no feia ni uno. Sí, però marcar en el Bernabéu i ella, donamos una amb ofici victòria. era davanter. Sí, era Passar així. lateral dret. Sí, era davanter, sí. Bueno, com Angulo també, no? Angulo crec que va tocar tots els palos. També. Juanvi, esta te la vaig a llançar directament a tu. Zilesen es consolida? Home, du bons partits, però és que no és un porter del meu agrado, que és que no... No, però anem a veure, analitzem, Juanvi. No és un porter del teu agrado perquè ha fet fora No, a mai Neto. m'agrada, mai m'agrada. No. No, ni la selecció, ni en el Barça. No, el Barça tampoc l'haurà vist molt. Això t'anava Bueno, a dir. són partits de Lliga i la Copa del Rei. Però està bé, no? Està bé. Està bé, està bé. O sigui, no deixar-ho ahí. Jo és Jo que sé. no soc pro Zilesen. A veure, jo Zilesen el veig amb moltes característiques similars a Neto. El que passa que Zilesen no ha tingut temps a demostrar-les perquè el Barça jugava 4 partits comptats i Neto era titular així i clar, demostrava tot. Jo crec que... És el cas, Josep, que estem dient de Mangalà. Sí. Claro. I de Neto. Neto quan arriba sí venia de 2 anys a la suplència de Buffon. Molt bé, però tu no li exigixes a Zilesen ni tens la mateixa Sí, paciència però amb Zilesen, no, Juanvi? Zilesen és titular en la selecció. Neto, per exemple, ni Bueno, anem a veure, però quan vas a la selecció, que Bueno, xues? 6 partits a l'any, 10? Ja és, El ja puesto de Brasil al porter és complicat. No, Aquí ja, som però- Ederson, pues me diràs. Bueno, Neto, home, jo crec que té molt difícil anar a la selecció. No, que va, ara ja no anirà. Jo crec que no. Però no així és el cas, és per què a Mangalà sí que li donem per ha estat 2 anys sense jugar, haurà jugat més, jo crec que haurà jugat més que Neto. Ai, que Zilesen. No? crec que no. Busca-ho en internet i veuràs. Segur que Mangalà partits sols ha jugat, home, allí tenen 7 copes. Sí, però que ha estat parat per les seleccions, o sigui, per lesions i tal. Bé, xics, jo crec que Diacabí és tenim un gran central, un jugador que va vindre per 15 quilos, que se li va criticar hasta la sacietat, que costarà 15 milions, i jo crec que en uns anyets en 50 no ho fan, Què opineu? Enguany el teníem una oferta per 40.
i va ser un dels motius per el que Marcelino És de veres, estarà. és de veres. I Marcelino se va... Oferta de la Juve era? O de... Troba d'un equip, no, un me'n equip recordo anglès, quin un equip anglès. Crec que era anglès. Sí? Crec que era 40 anglès, quilos, sí, 40 sí, sí, milions. i Marcelino es va negar rotundament. I això va ser uno dels punts Uns de detonants. que Perquè l'IM... Claro, l'IM volia que- portar Otamendi i vendre a... Exacte, a exacte. Diacabí. Clar, valia millor fer negoci. A veure, però clar, és que no era mala xua, eh? Però... No era mala xua. Parle, a veure, jo parle des del cap de l'IM, eh? Sí, sí, clar. Com a propietari. No parle com a aficionat, perquè parlar com a aficionat no entens res de lo que faig a l'IM. Correcte. Però si te fiques en el lloc de que sóc l'amo, és com un... Jo què sé, jo me fique en el lloc de que el meu equip del FIFA, no? La meva carrera del FIFA, pues chico, pues si estem a costa 15, el veig per 40, me puc durar Otamendi, pues en els ulls tancats. Sí, Perquè és que però- vaig a rascar d'ací i vaig a rascar d'allà, saps? Però Mister me juega mucha plata, això a mi no se m'olvida. I després estàs ja desfent-te d'un xic que té, Diacabí, que té 23, 24, 22, crec. 22, crec que té 22, 23. 23. 22. vale, per portar a Otamendi, que sí, que està més rodat, però que ja té una edat que Diacabí no té. En canvi, Diacabí tu d'ací 2 anys pots treure-li 60, 50, 70, o el Manchester paga per el del Villarreal 80. Bailey. Sí, per Bailey. No, 40 foren, 40? Sí, 40. Bueno, pues, Sí, però el City paga per la Port molts diners, I se va ser 72 crec que varen ser per la Port. 72 lliures. Sí, sí, sí. Entonces, en cambio Otamendi ya el seu valor va decreixent. Entonces, para mí van fer bé quedar-se a este xic. És una opinió molt, Sí. molt respectable. Vull dir, és que així cada un pot pensar de 1000 maneres diferents i totes són respectables. Bueno, crec que toca ara, en uns instants, sentir a Juanvi com ens va a relatar el que ha passat durant la jornada al futbol nacional. I per això anem a ficar-li una musiquita. No sé si t'agradarà, Juanvi, però jo trobo que sí. Anem a escoltar-la i me dius. Manuel Turizo, Anuel. Oh, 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 oh. Sola te quedaste, tú misma te lo buscaste. Quisiste jugar con fuego y te quemaste. Tú misma te lo buscaste, no te va a seguir el juego. Sola te quedaste, tú misma te lo buscaste. Quisiste jugar con fuego y te quemaste. Quisiste jugar con fuego, Juanvi. Estàs jugant amb foc perquè... Bueno, amb foc no. Tu tens massa tables per a dur endavant. Saque directo. Saque directo, Saque sí. directo. Avui complim una setmana. Una setmana de saque setmana, directo. ja. Com us ha anat esta setmaneta? Perquè he vist que Josep també està ahí clavat Sí, escrivint articles, eh? Sí, sí, de moment duguem ja 4 articles, 9 persones en lo que és el grup, i de moment bé, la gent responent, ja tenim cada volta més seguidors a Instagram i tal, i poquet a poquet. Ja tenim algunes entrevistes concretades. Josep i jo anem a Alacant i a Múrcia a fer unes entrevistes als jugadors, bueno, a tenistes en este cas. Jo crec que bé. I no s'endureu al director de Sentiment Mestalla algun Quan tu event? vulguis. Perquè no Exacte, voldràs. exacte. Sí, sí, esta setmana hem estat ja acreditats en el torneig este València femení, per exemple, la primera setmana, i ja estem per ahí ficats en tots els líos. A tots els que ens escolten, Saque Directo ho poden trobar a Instagram, ho poden trobar a Twitter i a Facebook. A Facebook també. A les 3 xarxes més importants. Així tenim a 2 dels membres de Saque Directo, el seu creador, Juan Aguado, i Josep, que col·labora també El i ha el sigut... vicepresidente. I ha sigut... Anem a deixar hoy. Exacte, és el valido del rei. El codirector. Molt bé, xics. Juanmi, la Lliga Santander, com comença este cap de setmana? Sí, doncs començar a l'antic camp del Madrigal, on el Villarreal va superar el Betis per 5 gols a 1. De quina manera, eh? Increïble. El Betis... El Ho veig Betis molt mal este any, guanyar el Llevant i mira... Mira que a mi me cau el Betis, però ho veig, El Superbetis de Fekir, senyores i senyors. No està lesionat. ho també. veig fatal. No, ja ho sé, però Sí. no, però ho dic Bon equip, perquè conforme som els valencians, els valencianistes, perdó, conforme som els valencianistes, que és que era el Superbetis, és que Fekir, és que el Panda, és que... Bueno, Sí, el Betis és el que és a dir, i després també molt bon futbol, però... alabem tot el que està fora, perquè per exemple, bueno, jo quan comença el tema del Celta i Vigo a Exacte, fitxar, jo ho vaig dir també. bueno, varen dir, ostres, això és Guanyar la Lliga. el acabose, el Celta ara mateix, vamos, està el Manchester City i el Celta. I mireu on està el Celta. Juanvi. Sí. El Villarreal, com hem dit, va superar el Betis amb una facilitat increïble. És veritat que el Betis va empatar i 1-1, i pareixia que el Villarreal tenia un poc més de dubtes, però res, en els instants finals va arrear en 10 minuts 2 o 3 gols
i deixa el Betis en lo que és esta temporada. Un res. El dissabte encetàvem nosaltres La jornada. Sí, Juanmi, el dissabte. Com Què anar? anem a dir? 0-1. Cherisev, el València i 3 punters que se venen a Mestalla, a València. Importantíssims. Com Clave. continuava la jornada, Juanmi? El Getafe va deixar escapar els punts contra un Barcelona que pareixia que ni sí ni no, i el Barcelona, un gran Barcelona, perquè és un partit que tenia que treure els 3 punts, el va superar per 0-2. Vaig a fer un incís així perquè el Barça B, perdoneu que no estic ficat, però està en la Smart Bank. No, està en la segona B. Està en segona Què B. vols dir, el gol? Sí. Espectacular. El gol de... Contra el Llevant. No, contra el Llevant. Com li diuen al Jugava xaval? Comença contra per el C. Llevant. No me'n recorde. Bueno, És increïble. heu de veure-lo. Crec que el nom és Àlex, però el cognom no recorde. Heu de veure'l. Vull dir, és un gol espectacular. És espectacular, És un gol és increïble. de crack. Espectacular el que fa Fa de tot, fa de tot. este xiquet. Continuem. Sí, el Granada, el colíder, si no m'equivoque, va guanyar al Leganés a casa, al Nuevo Los Carmes, per 1-0. Partit sòlid, bon partit de l'espanicianista Roberto Soldado i 3 punts més per a granadins. Al final, el Leganés ha fet 2 gols en 7 partits. 2 gols. I I la, una nosaltres. la meitat de la seua... Va fer 3, ja. 3? Que la setmana passada li van fer uno a Ah. l'Atlètic Bilbao també. Sí, La uno, setmana passada, no, el dimecres passat. És de veres. Uau. Sabeu què passa? Que com estava dimecres i dissabte, Sí, sí, uno sí. de tots me l'he perdut. La jornada intersemanal. Que Sí, es sí, diu. sí, sí. I després el partit més avorrit i a priori més atractiu de la jornada, que pareixia que anava a ser més atractiu, el derbi de Madrid 0-0. Atleti Madrid en el Wanda 0 i Real Madrid 0. A pesar de ser Juanvi el més avorrit, Sí. és en el que van veure la millor parada, eh? Uf, espectacular. La de Benzema... Trobe, La trobe. cabotada de Benzema i Paraula, exacte. Sí, és molt de respecte entre els dos clubs i resultat que per a mi és just. No hi ha molt que dir. I deixant ja el derbi de Madrid, passem al diumenge. Sí, el diumenge l'Espanyol, que està de capa caiguda, 0-2 a casa front el Valladolid, i em dona a mi que l'equip de Catalunya té mala pinta per enguany, eh? Jo trobo que no sé per què la entrada en Europa League li ha afectat, Ho eh? comentarem. És que juguen, És que són 6 partits van més, jugant prèvies des de juliol, eh? I això És al que final se i nota. tot és fora i... Sí, l'altra volta direm, és que el Sevilla també ho va fer, però és que l'Espanyol no té la plantilla Ja, del Sevilla. clar. I amunt te lleves al millor jugador, que és Borja Iglesias, i te vas se'n va al Betis. Exacte. I Jo fitxes a Caleri, perquè Caleri No. vale, però no és Borja Iglesias. no sé com acabarà, però l'Espanyol ara mateix ja olor a segona divisió. I després tenim a Óscar Plano en el Valladolid, Óscar que... Plano, Ojo, sí, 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 Ojo sí. a Óscar Plano. Bon jugador. I l'Eibar, on també té un gran jugador que és Orellana, que després el nombrarem, va vencer 2-0 al Celta i al igual que va fer el dimecres, si no recorde mal, torna a sumar 3 punts a Ipurua, 6 punts de 6. I després a Àlava, A Àlava, 2-0 de l'Alaves, que necessitava sumar ja els 3 punts com fora, i el Mallorca, que a poc va perdent punts i situa, si no recorde mal, en la posició número 19 i va situant-se allà baix de la taula. Cosa que és normal, perquè la plantilla que té és molt justa, fa 2 anys està en segona B i per tant jo entenc que els costa més sumar. la majoria de jugadors del Mallorca, és el que tu dius, són jugadors de segona B. Són de zona Sí, B, sí, sí. sí. Sí, sí. I al camp del Llevant, al Ciutat de València, que te vaig veure ahí molt content, Estava fent-te allí, sí. en el teu amic Carlos Soler. Carlos Soler, que estava per ahí. Sí, el Llevant, altra jornada més, igual que la setmana passada, juga contra un rival de la seva lliga, va guanyant 1-0 i es deixa empatar 1-1. El Llevant, si vol no sofrir a les últimes jornades, ha de guanyar estos partits. Per tant, resultat que jo crec que per a llevantinistes no li agrada res. I tanca la jornada un partidàs espectacular. I sí que el vaig Ixe poder... va ser el millor de la vaig jornada. poder veure Sí. i La remuntada, m'agrada sí. m'agrada molt, Sí, dos equips molt dinàmics, que tenen molta pólvora dalt, i el Sevilla va remuntar i 0-1, gol d'Oyarzabal, i va acabar vencent 3-2. Ara mateix es situa a la posició número 16 amb 13 punts, 4 més que el València. Jo he de rescatar, ara que s'ha acabat el resum dels partits, he de rescatar el gol, me pareix una salvatjada, el gol d'Edu Espósito. Me pareix d'una sublimitat, no sé com si dir-ho així no? Subliminal, o sigui, és que és subliminal, és que és un... Sí, molta classe. És sublime, vull dir, perquè el detall està en que ell mira al porter abans de fer la vaselina. O
O sea, no sé si l'heu vist. Sí. No, jo no l'he vist. No, Bueno, pues teniu que ficar-se-lo. Oients, heu de veure el gol d'Edu Espósito, de l'Eibar. Li arriba un baló, el porter se queda un poquet a mitja eixida, però està baix dels pals, pràcticament. I ell li dona temps a calcular el bot a la cama dreta i veure, fa ràpidament el gest, veu al porter i un toc subtil, bum, per dalt, Sí. bueno, Sí. i se'ls deixa tots al·lucinats. Jo crec Està fent molt bona temporada, Sí. Espósito, Sí. Juanmi, ràpidament, molt ràpid, que Molt ens ràpid. està anant el programa, la Lliga Smartbank, sí. La Lliga Smartbank, la classificació igual que la setmana passada, el Cádiz primer líder amb 19 punts, seguit de l'Almeria amb 17, el Zaragoza, l'Osca i el Fuenlabrada. I a la part baixa marquen zona de descens el Màlaga, el Deportivo, el Mirandés, l'Extremadura i l'Oviedo, que tampoc alça cap. Quina llàstima, lo del Màlaga, I el Deportivo Deportivo també. Sí, no? I I el L'any Depo. passat estic a punt de pujar a primera. Estigueren... Sí, a un gol. I dos equips que fa 2 anys estaven en primera divisió i ara estan lluitant per no descendre a segona B. Molt bé, repassa la Smartbank i ara sí, arriba el moment dels MVPs, del 3-2-1, Juanvi. Sí, els 3 MVPs que he triat aquesta jornada no són ninguno espectacular, però bueno, són jugadors que estan fent bona temporada i que a poc es van guanyant un nom. El primer, amb un punt, és Denis Cherisev, el nostre rus, que va guanyar un gran partit a Sant Mamés, on a més del gol de la victòria va realitzar jugades claus ofensivament i defensivament. Després, amb 2 punts, Fabián Orellana, que l'Esche, com comentava abans, encadenant ja diversos partits sent el millor de l'Eibar i va prolongar el seu gran estat de forma davant de Celta, fent gol i sent el jugador clau del seu equip. I per últim, en 3 punts, el camerunès del Villarreal, Carl Toko Cambi, que va fer doblet i crec que també va fer assistència, va encaminar la victòria de Grogueta i per a mi és un jugador espectacular. Cau a banda, Dalter les remata i és un jugador molt de tint en compte i que no m'estranyaria que l'any que ve estiguera fora del Villarreal. Crec que està seguint els passos de Bacambú, no? Bacambú, sí, Bacambú, sí. són molt similars, exacte. Sí. Molt bé, doncs anàlisi exhaustiu de la jornada. I ara, com no, anem a futbol internacional. Y su perfume sigue aquí en mi cama. Miro su foto para ser testigo. Que me olvido que ya no está conmigo. Manda un mensaje, por favor, te pido. Dame location, nena, yo te sigo. ¿Cómo le hago si no llama? Ya no me escribe, no me ama. Sueño con ella desnuda y mojada. Y su perfume sigue aquí en mi cama. Miro sus fotos para ser testigo. Que me olvido que ya no está conmigo. David Bisbal sempre és garantia d'èxit, Josep. Sí, com us ho dic, en el 25 de maig. Ahí A està, veure. ahí està. No li faré molt de cas, No, però perquè estàvem ja tots nerviosos. Sí, la gent volia futbol, no volia música. Josep Prats, vas analitzar la jornada a Europa fent una parada especial a Holanda, a l'Ajax, que ens toca enfrontar-nos a Deixen Champions. Així és, en primer lloc aniré a la Premier, com és de normal, on el Liverpool va tornar a guanyar una jornada més, esta vegada per 0-1 al Sheffield United, on Wijnaldum va marcar un gol que el porter va ajudar també a sumar al marcador, però mira, el que compten són els 3 punts i 0-1 i 3 punts cap a Liverpool. D'altra banda, el City també va guanyar per un 3 al Goodison Park davant de l'Everton, on Guardiola va fer rotacions pensant en el partit de Champions d'esta setmana, però tot i això se'n va dur els 3 punts. Després... Pot fer rotacions, veritat, Sí, Guardiola. No, el Manchester City no té la plantilla del València. Té 3 equips el Manchester City, Correcte. però per a competir, Sí, clar, per a competir en totes les competicions. Sí. Després, la golejada de la jornada la trobem a Leicester, on l'equip de les Raboses li va fer un 5-0 al Newcastle, amb un hat-trick de Vardy, que està jo el conec tota la vida en el Leicester, des que va pujar de la Championship, el conec tota la vida ahí. Després, el nostre rival de Champions, el Chelsea, va vèncer per 2-0 a Stamford Bridge al Brighton, per un partit normalet, on comptaven els 3 punts per al Chelsea. Tenien que comptar els 3 punts perquè no es podien escapar més. D'esta manera, la classificació està encapçalada pel Liverpool, que segueix líder amb 21 punts, sense cedir ni un punt encara, després de 8 jornades, si no m'enganye.
seguit pel Manchester City amb 16, tercer està el Leicester amb 14 punts i tancant els jocs Champions es troba el West Ham amb 12. I este West Ham era on jugava Fegulí. Sí, Era el jugava West Ham, no? ahí, sí, jugava Què ahí, ha sigut de Està en Fegulí? el Galatasaray, si no Galatasaray recordem està. mal. És de veres, al final pel Galatasaray. Continuem. Bé, a Alemanya el Bayern va patir per endur-se la victòria a domicili davant el Paderborn, ja que va guanyar per 2-3 amb un gran Lewandowski. Que El porta. Paderborn. Paderborn és una Paderborn. pel·lícula, no? De un oso, no? Trobe. La meva filla l'ha vist. Continua. Bé, el que estava dient, va guanyar per 2-3 amb un gran Lewandowski que porta ni més ni menys que 10 gols en 6 partits. En altres partits vam veure el Borussia que va punxar a casa davant el Werder Bremen empatant a 2. Que això, potser la teva filla també la pel·lícula l'haurà vist, els músicos de Bremen, no? I s'ha fet fotos Hòstia, allí. músicos. I s'ha fet fotos Claro. allí en Bremen, en ells. Després el Leipzig també va perdre punts esta jornada, ja que va caure a casa per 1-3 davant el Schalke 0-4. D'esta manera hi ha un canvi de líder a la classificació. El Bayern de Munic es posa primer amb 14 punts, seguit pel Leipzig, Friburg i Schalke amb 13. Continuem. Bé, a la Sèrie A trobarem un Milà-Fiorentina on l'equip visitant va saltar San Siro guanyant per 1-3, perquè com han dit antes el Rafael Leao va marcar el gol del Milà i un veterà, Frank de Ribéry, va marcar el definitiu 1-3 a San Siro. Però anem a veure, Fran Ribéry està en el Milà? No, De la en Fiore. Fiorentina. Fiore. En la Fiore, I fem bona temporada, perdona, sí, de veres. Després la Lazio va guanyar 4-0 a l'Olímpic de Roma davant el Génova. L'Inter seguís líder també sense perdre, va guanyar a domicili davant la Sampdoria per 1-3 i la campiona, la Juve, va guanyar també per 2-0 davant l'Espal. Pel que fa a la taula classificatòria, l'Inter segueix sense cedir ni un punt tampoc, encapçalat en la classificació amb 18 punts, seguit per la Juve amb 16, l'Atalanta va tercer per darrere amb 13 i tancant els Jocs Champions es troba el Nàpols amb 12 punts. Molt bé. En quant a Itàlia, l'Inter pareix que torna a ressorgir, Sí, amb l'entrenador amb Conte pareix que les coses van molt bé. Ja Torna li- el millor Inter. Ja li tocava ja a l'Inter. I a França? Bé, a França una setmana més, jo crec que ja és tradició, el PSG va guanyar i ja s'està convertint, com dic, en tradició que Neymar dona els 3 punts al seu equip. Quin avorriment, no?, en França, la Lliga. Sí, però és que el PSG porta els 3 últims partits guanyant 1-0, 0-1 No. amb gols de Neymar. El penúltim el perdia a casa 0-2. Bé, però Sí, sí, però... Però, 3 de 4 jornades. però en la classificació com va? No, en la classificació va primer. Clar, és que això dic, és que quina poca emoció de Lliga. I de nosaltres es queixem així, que sols estan, bueno, així per lo menos el Madrid i el Barça. I l'Atleti Madrid que fica cap els últims anys, però té la marinera, continuem. Bé, esta setmana el PSG ha guanyat a casa el Girondins, com dic, per 0-1 amb gol de Neymar, i en altres partits l'Olímpic de Lyon ha tornat a perdre a casa, esta vegada davant el Nantes per 0-1. El Mónaco per fi va guanyar un partit per 4-1 al Brest i comença així a remuntar un poc en la classificació, i així ja de la zona de descens que ha estat clavat ahí des del principi de Lliga. El rival del nostre València, el Lille, va empatar a una casa de Niza i va un equip, crec que va, no sé, si no recordo mal, va quint amb jocs d'Europa League. Aleshores, Josep, Chelsea guanya, Lille empata empata. i l'Ajax d'Amsterdam? Primer vols que te diga com va la classificació en Sí, per França favor, o- sí, per favor, que m'ha adelantat. Ah, vale. Pues la taula classificatòria és la següent. El PSG líder amb 18 punts, seguit per l'Angers, que està sorprenent, amb 16 punts, i tancant els Jocs Champions es troba el Nantes, també sorprenent, amb 16. També. L'Angers podríem dir que és el Familasao, de Sí, sí. Portugal. Completament. Bé. Bé, com ara ja anem a analitzar a l'Ajax. Champions, i anem ahir contra el nostre rival. Bé, l'Ajax arribarà a Mestalla després de guanyar 2-0 al Groningen este passat cap de setmana, amb gols del central Lisandro i amb el mític Klaas Huntelaar. Encara està Klaas, Jas Donant Klaas nom. Huntelaar per ahí. Sí, Dona pel sac. No li cabia el nom en la camiseta, No. no recordeu? sí, sí. En el Real Madrid, no? El Chegan, sí, en el Real Madrid, sí. Ara mateix... Perdona, Josep, ja t'he interrompit 2 vegades, però n'hi havia un article de Super que dia
el sueño Juntelar de Quique. Per al València. Quique el volgué per al València. Sí, Estic a punt. Sí, estigué De l'Ajax estic a punt, vinga el Madrid i se l'endugué. Continuem, Josep. Ara mateix es troba líder de la Eredivisie amb 8 punts, juntament amb el PSG de l'Ato, i el conjunt holandès és un equip que sense valor pateix molt, però amb valor crea molt de perill, perquè si t'agafen el contractat i agarren amb la bandera que tenen amb jugadors com Ziyech, Tadic o Neres, pues te fa molt de mal. Pues ja sabeu, tinguem que parar atenció a les bandes, a estos Sí. tres jugadors importantíssims de l'Ajax. Bé, i n'hi ha també una dada curiosa, que el màxim golejador és Quincy Promes, i sé que no va quallar l'any passat en Sevilla. Sí, en Sevilla. és el fitxatge en principi estrella, no?, de l'Ajax. Sí, jo crec que va ser una moneda d'intercanvi entre Luke de Jong i... Sí, sí. I els està eixint prou bé, Sí. El Luke de Jong no ha fet un gol en Sevilla i és titularíssim en tots els partits. I Quincy Promes ha marcat fins i tot en Champions. Sí, va marcar l'altre dia contra el Lille. Sí, sí. Molt bé, doncs ho tens tot ja? Sí, tot. Perfecte, Està tot. Josep. Crec que l'anàlisi ha sigut prou bo, ja sabem com van els equips en les principals competicions europees i jo ara vos llance, vos exposo el que ha passat i vosaltres ho analiseu. Resulta que el València l'altre dia, com de tots s'ha sabut, va empatar a 3 contra el Getafe, però amb una jugada molt polèmica, la jugada del valor que li pega al braç a Cucurella vol evitar-ho, s'apega el braç al cos. Bueno, això és el que des de Madrid ens venen. Ell trau el braç, i això està clar, i ho va veure hasta l'apuntador de les banderes, ¿vale? No s'ha parlat d'eixa jugada. Si fos un altre equip... No s'ha parlat. Però no s'ha parlat perquè és el València. En canvi, sí s'ha parlat del fora de joc de Maxi Gómez. Del que diuen que era fora de joc, que no és fora de joc, segons l'aclaració Jo primerament del VAR. pensava que sí, però a veure les línies del VAR dic, Clar, no és fora de joc. clar. Però és que, bueno, jo he llegit fins i tot que era un error gravíssimo, perdona. És un error gravísimo que un fora de joc esté al milímetro, que te tinguen que medir en regla i cartabó. I no és un error gravísimo que un tio te traga un braç i pare un gol? Perquè és un gol. No sé, què opineu? Bé, en el reglament nou ho diu ben clar, que qualsevol ocasió que se pare en la mà en el braç extingut és penalt. I punt. O sigui, és que no n'hi ha més voltes. I a part, o sigui, mirar el VAR crec que va tardar en 30 segons en decidir la jugada. Això no és normal. Sí, perquè no acabaran de veure les imatges. Van veure dos ràpidament i se ho llevaren de damunt. Això no se pot. O sigui, qualsevol penalti o tal tarden 2 o 3 minuts en verificar-ho i així tardaren 30 segons. A part, és que és claríssim. O sigui, això no té trellat el que van fer en aquest partit. Josep. És que el que ha dit Isra, que el reglament ho diu clar, tot valor que vaig a porteria i ocasioni una clara ocasió de gol és penal si la toques en la mà. Des d'allí de l'amfiteatre on estàvem Juan Milló és que ho veig ben clar. Sí, I després sí. teníem monitors al costat i és que no es va parar ni un moment a veure el VAR. És que no li digueren res. I és que nosaltres allí estem tirant les mans al cap. Diguem, però com pot ser que no pite penal allí? Totalment. I una altra cosa, en el primer gol del Getafe a mi també me pareix fora de xoc. Jo això no l'acabé de veure, però... Perquè, a veure, Jorge Molina no toca el valor, però sí que intervé. Sí, fa la intenció. I la intencionalitat és fora de xoc. Això sí que és de veres. Juanvi. Sí, que com diu Josep, estiguérem ell i jo en la zona de premsa en l'amfiteatre, a l'altre costat del porteria on va córrer lo de Cucurella, i a mi, que no me veig massa bé de lluny, ho vaig veure claríssimament que era penal. I després en els monitors al costat, jo dia, ara pararan el partit, donaran penal i ja està, però mans al cap i una jugada que intercepta un gol, jo no donava crèdit. Jo estava, te juro que al·lucinant. I no perquè fos la València, sinó per la jugada i que, ostres, s'han gastat o s'ha gastat la Lliga no sé quants milions en veure aquestes coses. Com no ho puc veure? Sí, estic completament d'acord amb vosaltres. En canvi, sí que tot el món ha parlat sobre el que va passar l'altre dia a Sant Mamés.
Bueno, són les coses que té el futbol. Tenim amb nosaltres un dels pocs romàntics del futbol, en el sentit més estricte de la paraula. És escriptor, és poeta i és columnista a Plaza Deportiva. Parlem de don Sergio Arlandis. Sergio, ¿cómo estás? ¿Qué tal? Buenas tardes. Muy bien. ¿Y vos? ¿Cómo está usted? Pues muy bien. Ahora, bueno, en una dinámica positiva, ¿no? Después de haber ganado este partido. Y aquí en Sentido de Mestalla siempre se está bien, Sergio. Sí. La verdad es que nos estamos acostumbrando a estados de ánimo más que estados de juego, ¿no? Totalmente, de hecho, me passa el castellà. De fet, l'inici del programa, Sergio, jo saps que jo sempre elegisc una cançó acorde a l'estat d'ànim o a la situació actual del València. Aleshores, avui, per a obrir tertúlia, he agarrat la cançó Up and Down de Venga Boys. És el clar reflexe, no?, del València. Subidas y bajadas, com tu deies. El equipo está en esa dinámica, ¿no? El equipo está en esa histeria de juegos y, en fin, y tenemos que ir a golpe de emociones prácticamente para ir saliendo de esta situación, ¿no? Sergio, escrius a Plaza Deportiva, com tots sabem, i els teus articles es publiquen dimarts. Ens podies avançar de què va l'article de demà? Pues sí, claro. En parte yo me he dado cuenta o he analizado también un poco mi propia frustración ante estas situaciones de Valencia y veo que estamos siendo muy injustos o yo por lo menos, en las comparaciones, porque no es que sean odiosas, es que son injustas, en el sentido de que cuando la cosa le sale bien a Celades es porque Marcelino tenía el equipo hecho, etcétera, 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 y se sigue lo que hizo Marcelino, y cuando las cosas salen mal criticamos a Celades, pero en verdad queríamos criticar a Peter Lim, no a Celades, porque creemos que es Peter Lim Celades, ¿no? Como si Peter Lim fuera un dios capaz de tener el don de la ubicuidad y estar al mismo tiempo en su propio trono o cetro allí en Singapur y estar al mismo tiempo en el banquillo de Valencia. Entonces, creo que muchas críticas a Celades no son exactamente críticas a Celades, sino que utilizan a Celades como, digamos, la excusa perfecta para criticar al propietario, ¿no? Sí, y creo que eso es injusto, porque eso significa que Celades nunca tendrá el don del acierto, ¿no? Es decir, nunca le corresponderá nada. Sí, siempre será una herencia, entonces, ¿no? El artículo va por ahí, ¿no? Sobre pecados originales y fotocopias y cosas varias, ¿no? Pero va sobre esa idea, ¿no? Y es curioso porque de momento los datos de Celades son mucho mejores que, por ejemplo, la primera vuelta. O sea, si siguiese así Celades, sería mucho mejor que la primera vuelta de Marcelino el año pasado, por ejemplo. Sí, hemos estado comentándolo aquí, sí. Claro. Entonces, bueno, me doy cuenta que parte de mi, no sé, exigencia o mal carácter con respecto a Celades, por ejemplo, a veces ha sido porque en verdad quisiera que hubiese sido Peter Lim para poder mirarle a la cara y decirle algo, pero no era Peter Lim, era Albert Celades, que el chico, pues bueno, pues está en este momento dirigiendo esta nave y bueno, de alguna manera tendremos que concienciarnos de que ni es Marcelino ni es Lim. No, això va l'artículo. Per suposat, pues, estarem pendents d'eixe... Com has dit que se titulava? Pecado original y fotocopias. Em pareix genial aquest títol. Pecado original i fotocopias. El tindrem a Plaza Deportiva, així que ja ho heu escoltat. Pronte podem llegir aquest article meravellós de Sergio Arlandis, com sempre. Escriu, té una ploma espectacular, ja ho he dit abans, és l'últim romàntic del futbol. Sergio, crec que tens per ahí un ratolinet o uns ratolinets, no?, que els agrada molt el València. Sí. Exacto, muy valencianistas, y yo creo que esto es el auténtico valencianismo. Aquí tengo a Pablo y a Álvaro, Pablo Arlandis y Álvaro Morte,
que están aquí, que me acompañan, que vienen a hacer su entrenamiento, y yo creo que les puedes hablar directamente a ellos, Pues, y ellos que te respondan, ¿no? Pablo Arlandis és fill d'un jugador de primera divisió i Álvaro Morte és l'amic de Pablo que té nom d'actor. Sabeu qui és Álvaro Morte? És el profe, és el professor de la Casa de Papel. Pablo i Álvaro, com esteu? Bien. Levantad la voz. Com esteu? Esteu bé, xics? Muy bien. Sí. S'alegrem molt d'escoltar-vos. Així a la taula tenim a Juanvi, tenim a Josep i tenim a Israel. Juanvi i Josep són més majors que vosaltres. De fet, Juanvi, què tens, 19? Sí, 20. 20. I Josep? 20 també. Són els dos estudiants de periodisme i són els dos molt valencianismes. Tenim a Israel, que és un poc més major que tens, 27, Israel? Sí, 30. 30, no? I un servidor, que també està per ahí. Xics, jo volia preguntar-vos, quant de temps dugueu, primer que res, quina edat teniu? Sí, ¿cuántos años? Yo tengo 13 años. Y yo 14. 13 i 14, val? Tampoc se'n van molt de vosaltres, xics? Vale, ja, agarramos. 13 i 14, i quant de temps fa que seguiu al València? Pues no sabría decir. Yo creo que desde que soy muy pequeño. ¿Y tú, Álvaro? Desde que mi tío me compró una camiseta del Valencia hace 8 o 9 años. Ahí està. Sempre té que haver algú que transmetisca eixa passió, perquè per si mateixa és difícil que isca. Si no tenim referents a la televisió, si no tenim qui ens deixa entrar a la ciutat esportiva, tenim com eixe hermetisme i eixa desinformació del nostre equip, senyors, de l'equip de la nostra comunitat. Tenim més en ment a Messi, a Cristiano, inclús Cristiano estant en Itàlia, xics? Vosaltres vegueu, Pablo i Álvaro, vegueu molt a Cristiano en la tele, veritat? Sí, veis mucho Cristiano. Bastante salen las noticias. Sí, Més, per exemple, que Rodrigo Moreno o que Parejo? muchísimo más, estoy seguro. Pues ahí està el qui de la qüestió. Xics, què recordeu o quin és el vostre record més... Bueno, ara ja ho sé, serà el de la Copa del Rei. Abans d'haver guanyat esta Copa del Rei, què recordeu del València amb alegria? A ver. Pues estan callats. Sí, están parados. Claro, A ver, però ¿qué recordáis más? Sergio, saps per què és? Perquè no hi ha res, és que no troben res. Feia 11 anys, tenen 13 i 14. Feia 11 anys que el València anava buscant mosques. Sí, pero lo bonito, ¿sabes qué pasa? Que lo bonito es que esto es lo que da sentido a todo lo que uno vive, piensa, se emociona durante la semana y después llega el partido, ver a su equipo, el Valencia, ese escudo, esa camiseta, ese estadio. Todo esto, ver a los chicos jóvenes y las chicas jóvenes es lo que realmente da sentido a todo eso, ¿no? Porque el Valencia acaba coordinando emociones y vidas. El Valencia coordina vidas. Sí. Yo, por ejemplo... I estàs d'ànim, Y Álvaro y Pablo no han conocido la vida sin el Valencia. Claro. Entonces, claro, los recuerdos del Valencia son los recuerdos de su vida también, ¿no? Claro. És com una cançó, no? Com les cançons que te traslladen als jocs, pues els partits del València també ho fan. I inclús, encara que pergues, n'hi ha partits que en els que has perdut i te donen un record molt bo. A lo millor perquè l'has viscut en ton pare, a lo millor perquè estaves en els amics. Bueno, Álvaro i Pablo, vosaltres sereu sempre del València o canviareu d'equip? Yo creo que siempre, porque considero a Valencia como mi equipo y yo creo que no podría abandonarlo, porque a pesar de que lo pase mal o lo pase bien, yo considero que el Valencia va a estar conmigo siempre. ¿De acuerdo? Qué bonito. Yo creo que nunca voy a cambiar porque es el equipo de ciudad y de mi tierra y siempre he estado ahí y siempre estará. Em pareix genial, Em pareix genial que dos xiquets de 14 i 13 anys tinguen tan clar que el València els va acompanyar pel reste de la seva vida i que és l'equip de la seva ciutat, que al cap i a la fi, bueno, uno no elegeix de l'equip que li toca el cor, però bueno, si des de casa, si des del teu entorn no t'espenten un poquet, que és el que comentàvem abans,
et fas abans del Madrid i del Barça per tota la marabunta que veus a la televisió i als mitjans de comunicació que realment del sentiment que tens així a València. Sergio, he de despedir-te. Sé que ha sigut molt curt, però és que ens queda res de programa i encara tenim una secció de futbol femení que també tractem així. Eso es muy importante. Claro, que eso también es muy tractem. importante. Atiende al fútbol femenino que tú sabes que para mí 2 minutos ya hablando contigo merece la pena siempre. O sea que no pasa nada. Moltes gràcies, Sergio. Álvaro i Pablo, des d'ací una salutació molt gran, gràcies per estar ahí, i Sergio, ens vegem prompte i quan tu vulguis estàs convidat, ja ho saps, a Sentiment Mestalla. Un abraç. Molt bé. Una abraçada. Adéu. Pues ja ho heu sentit, xics. Arriba el moment de despedir a Israel, perquè és Nadal, clar. El deber és el deber. Isra? El deber me quidra i tinc d'anar a complir les ordens. Molt bé, abans d'anar-te'n, un resultat per a el partit Champions? Per al partit Champions 2-0. 2-0. I per al dissabte? Contra l'Alavés? 2-1. Optimista, total. I això que no està Benja, Ui, tirem de menys a Benja, Tirem de menys a Benja. Israel, un abraç i moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. Igualment. Altra volta tornaré. Vinga, adeu. Xics, tirem de menys a Benja, Sí, tirem els seus anàlisis i les seues valoracions de l'equip. Sempre està bé debatir I ara que estava eufòric, ara que estava positiu, ara se tira més de menys. Benjamín avui no ha pogut vindre perquè tenia, sabeu que és el president del Picassent Club de Futbol. Vicepresident, que si no... Bueno, sí, anem a puntualitzar. Vicepresident, si és que ha estat tants anys en la presidència que al final... I res, si tenia avui una reunió que no podia eludir. Xics, heu sentit a Pablo i a Álvaro. Vosaltres també penseu, no? Vosaltres ja ho sé, però també penseu, o pensàveu com ells en l'adolescència, que el València anava a formar part de la vostra vida per a tot? Vos xiteu pensant en el València i vos alceu pensant en el València? Jo quasi tots els dies sí, perquè jo des de xicotet, des de que me tragueren de ma mare, jo portava el València mamat. Jo la primera camiseta que me regalaren va ser aquella camiseta típica de Terra Mítica en la que arribarem a los 2 finals de Champions. Sí, la de Mendieta. Sí, correcte. Aquella camiseta blanca, no sé si era de Luambi o de quina marca era. Va ser Luambi i després va ser Nike. Terra Mítica de Luambi encara. Terra Mítica ha estat en les 2 marques, sí. Pues ja, era l'any que arribarem a la primera final de Champions, a la de París. Sí. Juanvi? Sí, jo penso que també. En el pas dels anys és veritat que altres equips te van caient bé, però al cap i a la fi equip és un i al final el que vols que guanya és el mateix i és el València. Per tant, jo crec que sí. D'ací, crec no, definitivament sí. D'ací a que no estiga en este món, el València va ser únic i va estar sempre en el meu cor. Jo tot això li ho dec sobretot a Montijo, que des de xicotet em duia a Mestalla amb 2-3 anyets, i jo crec que és gràcies a ell sobretot que jo siga ara del València. A mi els testimonis de Pablo i de Álvaro i d'Álvaro m'ha recordat molt una cosa me deia el meu cosí de 14 anys també, que me deia: Tete, jo vull veure al València alçar un títol. Això m'ho diria en abril o per ahí. I, tranquil que este any ho vas a veure ja. Te ho va dir en abril i en maig guanyarem la... En maig està en la final de Copa. Pues mira, tingué sort. Xics, és el moment de saludar al nostre company i col·laborador Miguel Aguado, que té la secció de futbol femení. Miguel Aguado és membre de l'Associació de Futbolistes del València Club de Futbol i és entrenador del futbol del Picassent Club de Futbol femení. Miguel Aguado, estàs per ahí? Hola amics, així estem. Com estàs? Bé, així estem, preparant cosetes per casa. Ha sigut una llàstima no poder estar ahí presents en tots vosaltres, però bé, des de casa farem el que es puga. Ahí està. Miguel, com ha quedat la jornada esta setmana? Pues esta setmana hem tingut la primera derrota de la temporada, perquè érem contra el Betis allí, en Sevilla, per un 1-0. Un partit que les nostres xiques no
no estigueren bé en línies generals, ni defensivament ni ofensivament, tot i perdre 1-0, l'equip pues, no va estar de lo més encertat, com diuen totes les xiques, a la passada pàgina, a treballar. Esta setmana també n'hi ha paró per seleccions, pues, esta setmana pues, les que no tenen les seves respectives seleccions, pues, a treballar, i la setmana que ve pues, a tope, a treballar a tope. Miguel, ara que parles de seleccions, va alguna de les nostres xiques en esta convocatòria? En la selecció espanyola, pues, torne a dir el de l'any passat i el de l'altre. No. A la selecció espanyola cap. És una cosa que no s'explica, no se ho explica, no ho entenem ningú, ni nosaltres, ni gent de fora d'ací de València, així anar parlant en grups de la selecció espanyola femenina i tal, que és que no veuen com no poden anar mínim dos jugadores, perquè ara mateix Sandra, que va participar la temporada passada en tots els partits amistosos preparatius per al Mundial, i inclús anant per seleccionada, fent gols, fent bons partits i tot, i al final pues, es queda a les portes d'anar al Mundial. I tenim a Carol Férez, que igual que passava l'any passat en Débora, que eren fixes en la selecció, va servint a la València, i des que estan en la València el senyor Vilda no s'han recordat d'elles. Senyor Jorge se olvida de les jugadores del València. Ix és molt teu, Ix és molt teu, Miguel? És una Miguelà. És una Miguelà de libro. Ix és una Miguelada. Miguel, aleshores no tenim... Comentant que Carol Férez enguany està ratllant a un nivell però altíssim. Tots sabem que Carol és una jugadora molt tècnica, però és que enguany està fent un paperó, està desgastant-se defensivament con la que més, la veritat. I no tenim premi. Com tu dius, Jorge Olvilla, que estan aquí. Sí, no tenim premi. Independentment de la selecció espanyola, que ara pues, no anem a atendre-la perquè no tenim representació, com anem en la Lliga, Miguel? Com anem, perdona? En la Lliga, com anem? Pues hasta esta semana habíamos empatado a punts en el Barça en 7 punts i en Logroño en 7. Ara esta setmana pues, hem baixat un parell de jocs, crec que han sigut entre llocs 5-6, bé. Però bé, estem bé. És molt important l'aportació de l'entrenadora Irene Ferreras, que comentàrem la setmana passada no l'altra, que ha sigut totalment un encert, que l'hagin contractat. Esperem no girar les paraules, però de moment pinta bé la cosa, es veuen les jugadores molt motivades, es veuen una sonrisa en la cara, se sap a lo que se juga al València femení, que hem estat un parell d'anyets que brillava per su ausència, però bé, anem a ser optimistes, i enguany entre els fitxatges que s'han fet, sobretot, torno a repetir, d'Irene Ferreras, molt bé, la cosa pinta bé. Quin és l'objectiu, Miguel? L'objectiu, com no, quedar entre els 4 o 5 primers, encara que el club no vulgui guanyar-se molt, però jo crec que l'objectiu és quedar entre els 4 o 5 primers, i com no, arribar en la Copa de la Reina, arribar el màxim possible. Pues ojalà siga així i arribem molt lluny en la Copa de la Reina, i ojalà en la Lliga estem al capdavant. Quantes places donen per a entrar en Champions? En Champions crec que són 2 només. Jugar el campeó i el subcampeó. Saben tots que últimament està jugant Barça i Atlètic Madrid. El Barça s'ha classificat ja per a... Crec que la setmana passada crec que juga el seu partit, en cas de guanyar, entrava ja directament en octaus de final, o sigui, són pocs equips, la veritat. És curiós, Miguel... El que és la Champions, doncs, són pocs equips. És curiós que el Barcelona jugara l'any passat una final de Champions, que l'Atlètic Madrid tinga un equipàs i hagi jugat molts anys a Europa, i és molt curiós que el Club Deportivo Tacón siga el que ha ficat alias Real Madrid, siga el que ha ficat en el candelero, no?, al futbol femení. Sí. Segons els mitjans de comunicació del centre, per dir-ho així,
el tacón, o sigui, el Real Madrid ha sigut el que ha ficat ahir el futbol femení espanyol en el mapa, Sí, segons ells. pues tot Que per a ells. una cosa que fa molta gràcia, que ho comentarem ahir, que quan va començar la Lliga estava el partit Futbol Club Barcelona Club Deportivo Tacón. Minutos antes de comenzar el partido era un Fútbol Club Barcelona Real Madrid femenino, Sí, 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 lo más sí. deseado. El clásico, el I quan clásico. acaba el partit, havia sigut Barça 9, Tacón 0, va ser el Barça le mete una gola al Tacón. Miguel, 9-1. 9-1? No, Sí. jo crec que va ser 9-0. No, marca el tacón, marca Aquí, el Real Madrid guai. femenino i després ja era el tacón. Miguel, Vaya que sí. hem de despedir-te, hem fet un breu anàlisi de lo que és la situació del València femení, com sempre intentem fer des de Sentiment Mestalla, però el temps se'ns escapa. El pròxim dia et vull que sí, Sí, el pròxim dia farem per estar ahí. I si me permets un minutet, Claro. vull convidar, vos vull convidar a tots, com no, a tots els ahí presents, i a tots els oients a que el divendres fem la presentació tant de l'escola del futbol femení de la Unió Esportiva Picassent com de l'equip amateur de la Unió Esportiva Picassent, així en el poliesportiu. El farem en el camp de futbol 8, el que està al costat del pàrquing, Sí. a partir de les 7:30, i comptarem amb la presència de la nostra veïna i jugadora del València, Júlia Guado. Pues escolta, crec que m'ha dit un pardalet que esteu contactant en un tio molt guapo, no?, per a que faci de speaker. Sí. Lo que pasa es que com s'adona compte el xiqui ser tan guapo, que n'hi ha un dels entrenadors és més guapo que ell, es veu que no pot. No pot, no? Bé, No pot. Miguel, ràpidament, dis-nos un resultat per a Champions. València 2, Ajax 1. I per al dissabte contra l'Alavés? I dissabte contra l'Alavés guanyem 2-0. Optimisme ahí al poder. Miguel, Ah, un que sí. abraç molt gran i fins la setmana que ve. Un abraç per a tots, a passar-ho bé i amunt. Adeu. Adeu, Miguel. Adeu. Molt bé, xics, pues, ja ho heu sentit. Miguel i Israel són optimistes. Vosaltres com ho vegeu? Sí, jo també sóc optimista. Per aquesta setmana sí que sóc Vinga, optimista. resultat. Per al dimecres. Per a dimecres 1-0. I per a dissabte? Per a dissabte 3-1. Bueno, ojalà fora aixina també. Juanvi? Sí, jo dic per al dimecres en Champions 1-1. Espero que equivocar-me i siga una victòria. I per al dissabte a les 6:30 a Mestalla 2-0. Com som els valencianistes, Com som. Si haurem perdut o haurem empatat en Bilbao, seria molt diferent. Bueno. No, ara haurem dit el millor 0-3 i després Sí. 1-2. Parlant de Bilbao, estem a punt d'acabar, ens queden 2 minuts. Parlant de Bilbao, anem a sentir unes declaracions de Dani García que el xic es va enfadar prou amb Rodrigo. Ja demà, disculpe, avui. Es todo lo contrario, pesimismo a tope y bueno, el respeto ya vemos que alguno no tiene, alguno tiene el respeto en casa. Y pone la música fuerte y joder, carajo. Ya, pero estamos aquí en rueda de prensa, Sí, creo sí, que no, pero que yo creo que no sé. creo que hay que tener un poco de respeto por si te llamas Rodrigo, como si te llamas Dani García o Pepe. Bueno, pues si són les paraules de Dani Home. García després de perdre, evidentment, de perdre davant del València. Rodrigo ix dels vestuaris, arriba a zona mixta on estan entrevistant a Dani García, en la música del mòbil, bueno, pues un tant forta, cosa que interromp l'entrevista i a Dani García pues no li senta molt bé. Rodrigo en el mateix moment demana disculpes, diu que és entendible que s'enfade, però que no ho ha fet aposta. I avui mateixa, en les seues xarxes socials, ha tornat a demanar disculpes perquè es veu que està rebent prou palos. No sé, no cregueu que la gent Sí, això desvaria? És fer bola una cosa que no té molt de sentit. És que és una cosa que ha passat després del partit i que tampoc té molta importància. És una tonteria, demana perdó, disculpes i ja està. No... Però que un jugador, una cosa que passa en zona mixta, tingués que eixir a xarxes socials, a la finestra de les xarxes socials, a demanar disculpes, vull dir, ho has fet en el moment, no t'has donat compte del que ha passat. Jo pense que no és res greu. No sé si recordareu aquella vegada que els jugadors del Barça entraven a la roda de premsa de Getafe en Halloween. Vull dir, bueno, pues són coses que passen i clar, la gent que critica pues és gent que a lo millor ha perdut o que no li senta bé, però crítiques des de sempre, des del centre d'Espanya, vull dir, al final cansen i
i és el que fa Rodrigo, fan que faig a Rodrigo, pues demanar disculpes. Bueno, ja tenim els resultats, jo encara no dic res. Jo trobo que en Champions guanyarem 1-0 i crec que el dissabte guanyarem 2-0. És la meva visió i ojalà siga així. Des d'ací hem de despedir el programa, no sense abans dedicar-lo, perquè sempre dediquem el nostre programa a, bueno, pues, a algú. En este cas, xics, jo trobo que l'ideal és dedicar-li-lo a Benjamín, a Benjamín Albert, perquè és el tio que no s'ha perdut ni un sentiment Mestalla. Trobo que este és el primer sentiment Mestalla que no està, i des d'ací l'hem trobat molt a faltar. Juanvi i Josep, moltes gràcies per estar així. A tu, Juan Carlos. A tu per convidar-nos. I ja sabeu, el verdaderament important no és el futbol, sinó amb qui el comparteixes. Sigueu molt feliços i amunt València. Totes les setmanes ens pots escoltar